Vas començar aquí, a la Bartrina? Vaig començar i no vaig començar aquí. En realitat vaig començar en un lloc molt més humil, que era l'Orfeo Reusenc, perquè per nosaltres en aquell moment la Bartrina era massa. En aquell moment em semblava un lloc, ja no parlant del Teatre Fortuny, que era com era ara el Metropolitan, a l'Escala. Vaig començar, de fet, com a públic a l'Orfeo Reusenc i després amb un grup independent que es deia La Tartana, que estava fet bàsicament d'universitaris. Era el primer grup independent on jo vaig entrar a fer teatre. Però el que passa que el Bartrina es feia poc teatre perquè estava en molt males condicions. Aquesta cosa meravellosa que veiem ara no existia, era un cau d'humitat. Però vaja, aquí vaig veure el primer regulador de llum, que eren uns cossis amb aigua i uns filaments que es posaven dintre, un amb aigua i sal, l'altre amb aigua i amoníac, que es posaven dintre per fer les pujades i baixades de llums. Ara això que fem... ara ens hem acostumat tots, però la gent anava a veure la Passió d'Esparreguera, per exemple, deien perquè es veu com es fa de dia. Després et criden per anar a dirigir el Centro Dramàtic o al Maria Guerrero. Sí. Això és una trucada d'aquí. A l'any 83. Això és una trucada del Javier Solana, una trucada del ministre, que no em coneixia, naturalment, com li passa a la majoria dels ministres. Em van dir si podia anar al ministeri, em van proposar això. I després vaig tornar a Madrid el dia que m'havien d'anunciar i el meu problema, o no, problema no ho sé, és que quan jo tenia, quan vaig arribar al Centro Dramàtico, que tenia 31 anys, semblava que en digués 20. El Solana es va espantar. Vaig obrir la porta del despatx, em va mirar i jo, que vaig entendre què li passava, vaig dir, encara hi som a temps, perquè els periodistes són fora, però encara hi som a temps de desfer-ho. No, perquè semblava molt més jove. El llibre el fundes amb 25 anys. 25, sí. 25. És molt jove. Sí, no ho sé, no m'ho semblava. Hi havia molta gent de la meva edat que em prenien moltes coses. Jo crec que va ser un moment molt, molt especial. A mi em va agafar, per sort, molt jove, però era un moment molt especial no pel teatre, pel tot, pel teatre, pel cinema, per l'arquitectura, per la política, naturalment, per tot. I aleshores era molt... L'any 76. L'any 76 era, d'alguna manera, més fàcil. Sortíem d'una cosa tan casposa, tan trista, tan negra, que obrir la porta i veure la llum t'agafaven ganes de fer coses i anava tothom cap a la mateixa direcció. I no en sabíem, i era estupendo no saber-ne, perquè tu havies d'aprendre i havies de copiar.